A part del govern català i de la mesa del Parlament, inclosa la seva presidenta, poden enfrontar-se a una ordre de presó preventiva, avui o demà. Vostè fa un any que és delegat del govern a Catalunya, sembla que ara... 11 mesos. 11 mesos, eh? Quan va assumir aquest càrrec, que a més recordo que va venir per entendre'ns amb l'operació Diàleg sota el braç, s'imaginava que un dia com el que viurem avui podia arribar? Jo hauria preferit que no arribéssim en aquest punt. Sincerament, li he de dir, era molt conscient que la situació era complexa i era molt conscient, i ho segueixo sent ara, que la millor solució a un conflicte polític és la via del diàleg, la negociació i el pacte. Això sempre ho he defensat i ho segueixo defensant. El que és cert és que durant tot aquest mes he trobat un obstacle molt important a l'hora d'establir un diàleg sincer i honest i lleal amb la Generalitat, i a l'altre costat ens hem trobat durant tots aquests mesos amb una actitud molt tancada, molt enrocada, únic i exclusivament referida a la celebració d'un referèndum que, d'acord amb el marc legal vigent, no es podia portar a terme. I això ha dificultat, per no dir impossibilitat, el diàleg. I aquesta és la causa per la qual avui ens trobem en aquesta situació. Però aquesta no és exactament la causa per la qual avui han d'anar a declarar totes aquestes persones. Li dic perquè hi ha una querella de la Fiscalia amb delictes molt importants, com són la rebel·lió, la sedició, alguns d'ells pels quals es pot demanar fins a 30 anys de presó. A vostè li sembla proporcionada aquesta querella? Ho dic perquè rebel·lió és el que va ser el 23F, eh? És una conseqüència directa d'aquesta actitud que li acabo d'explicar. Hi ha hagut alçament amb violència a Catalunya? Això, en tot cas, ho decidirà la justícia, no ho decidiré jo. El que sí que li puc assegurar és que si durant tot aquest temps hi hagués hagut una actitud per part de la Generalitat de buscar un camí alternatiu que no ens portés en aquest cul de sac, segurament avui no estaríem en aquesta situació. Ho dic perquè en moltes entrevistes que hem tingut durant aquest temps jo mateix he explicat que una cosa és el camí de la política per buscar solucions dialogades i una altra cosa és el camí de la justícia, que és totalment independent un de l'altre, i això ho hem de respectar d'aquesta manera. Crec que s'hauria pogut evitar arribar a aquest punt si s'hagués optat per un camí de diàleg per construir un camí alternatiu, o sigui, una sortida alternativa a portar-nos directament a una actuació com la del dia 1 d'octubre que no estava d'acord amb la legalitat. Vull que escolti el que explicava Carles Puigdemont des de Brussel·les i que argumenta com un dels motius pels quals ell avui no anirà a declarar a l'audiència. Quelles conditions je veux retourner en Catalogne? Bon, on est ici à la recherche des garanties que pour l'instant ne se donnent pas a la Catalogne, en Espanya. Hem de veure com evolucionen els fets també i quines informacions tenim, però és evident que nosaltres podem garantir millor segurament una part dels nostres drets aquí i que podem complir igualment amb les nostres obligacions des d'aquí també, perquè així és la legislació europea que ho permet. Carles Puigdemont diu que no se li pot garantir o creu que no té garantit un judici just. Jo discrepo absolutament, profundament. Crec que això no és sincer, no és sincer. Espanya és una democràcia, és un estat de dret, aquí es respecten els drets de tothom, aquí hi ha una legalitat absolutament igual per tothom, no hi ha diferències entre uns i altres, i en tot cas això respon a una estratègia que ell en sovint explicarà, si vol, que no té res a veure amb l'existència a Catalunya i, per tant, a Espanya, d'una democràcia consolidada de 40 anys amb un estat de dret que garanteix els drets i llibertats de tota la ciutadania. Per tant, jo discrepo profundament d'aquesta afirmació que pretén generar un dubte sobre el funcionament de la justícia com un dels 3 poders fonamentals de la democràcia, que és absolutament injust i no té res a veure amb la realitat. Clar, però senyor Millo, el mateix redactor del delicte de sedició, que és Diego López Garrido en aquell moment, s'ha manifestat dient que la querella del fiscal Mas és forçada en aquest sentit. Vull dir, el dubte no només el genera Carles Puigdemont. És una acusació molt greu. Jo suposo que qui la fa la podrà demostrar, no? És a dir, que la justícia és un poder que actua amb independència, això és una realitat. Qui pretengui acusar a la justícia d'actuar al dictat de la política haurà de demostrar-ho, perquè és d'una gravetat tremenda, no? I crec que això no és així. Senzillament, la justícia actua amb caràcter independent, l'hem de respectar. Quan parla de la justícia, inclou la Fiscalia, senyor Millo? Evidentment, forma part també, forma part. I la Fiscalia actua amb criteris jurídics, és a dir, ningú pot pensar que un fiscal actua sense
tenir en compte els criteris jurídics que són la raó de ser de la seva feina. Per tant, de la mateixa manera que hi ha els advocats, hi ha un procediment judicial on tothom ha de ser escoltat i tothom té dret a defensar les seves idees. És fàcil defensar això quan hem escoltat gravacions en què s'apel·la, que la Fiscalia et pot arreglar algunes coses. És que estem en un moment, senyor Millo, que han passat moltes coses i que els dubtes són raonables. Entenc que algú pugui tenir dubtes, ho entenc humanament, però li asseguro que des del punt de vista del funcionament de la justícia els òrgans són independents i actuen amb total, diguéssim, respecte a la legalitat democràtica vigent. I això ens ha de fer tenir confiança en la justícia. Jo sempre l'he tingut i crec, a més, que és important que es deixi treballar la justícia sense pressió de cap mena. Escolti'm, una altra de les coses que va dir Puigdemont des de Brussel·les és que van decidir no fer efectiva la independència perquè sabien que l'Estat estava disposat a actuar amb la força i a ser molt durs amb els funcionaris que desobeïssin. Això és cert? Aquest és un discurs totalment que no s'aguanta per enlloc, no? Forma part d'un relat, crec jo, per part de l'expresident i dels exmembres del govern de la Generalitat, de generar una sensació de por, no? Avui hi ha un article de Fernando Alejandre Martínez, el general de l'Exèrcit i cap de l'Estat Major de la Defensa, molt contundent, amb què podria arribar a fer l'Exèrcit en cas que se li ordenés. Sí, però la realitat demostra tot el contrari. A l'ABC, perdona, em sembla que he dit la raó. D'acord, aquí estem, com tothom sap, en un país on hi ha llibertat d'expressió, tothom s'expressa com considera oportú, però la realitat és el que compta. I en aquests moments la realitat, per exemple, a Catalunya, és que des del primer moment de l'aplicació de les mesures emparades al 155, l'administració de la Generalitat està funcionant, els serveis públics estan garantits, els funcionaris de la Generalitat estan treballant amb una professionalitat encomiable, són servidors públics que estan fent la seva feina de manera impecable i tothom està al servei de les seves obligacions. I aquesta és la realitat. Per tant, intentar fer una ficció de coses que no tenen res a veure amb la realitat no ajuda gens tampoc a poder canalitzar i reconduir les coses cap a la recuperació de l'ordre constitucional, que és el que estem en aquests moments garantint. Vostè va anunciar més cessaments i també la supressió d'organismes relacionats amb la Generalitat i amb el procés. S'han acabat els cessaments o n'hi haurà més en els pròxims dies? Més que anunciar-los, el que vaig dir és que a partir de les primeres mesures hi podria haver altres cessaments, que sempre la voluntat seria que fossin els mínims possibles imprescindibles. Se n'han produït alguns, molt pocs, i jo crec que només es produiran aquells que es considerin imprescindibles en la mesura de garantir que realment l'ordre constitucional, la democràcia i les institucions catalanes tornen a funcionar d'acord amb la legalitat i que es garanteix l'autogovern de Catalunya, que aquest és l'objectiu principal. Treballa algú de la Generalitat amb vostès en aquests moments? Tothom. Algú no, tothom. Si tota la Generalitat... Del Palau, de dins el Palau? No, és a dir, és que la Generalitat està treballant amb total normalitat. I en aquests moments el responsable del funcionament de la Generalitat és el govern espanyol. I hi ha responsables del govern central a dins el Palau, en aquests moments? Hi ha persones que estan, alguns, en el Palau vol dir carrer Plaça Sant Jaume, físicament. En aquests moments no, perquè fins al dia d'avui no s'ha considerat necessari, perquè, repeteixo, és la pròpia estructura administrativa de la Generalitat qui garanteix que els serveis públics funcionin. Des del seu punt de vista? Perquè vostè diu, no hi són perquè no s'ha considerat necessari. No, perquè mentre no sigui necessari, doncs... Què ho pot fer necessari? Home, que hi hagués una manca de voluntat per part d'algú, en aquest cas funcionaris, de complir amb el seu deure. I això no ha passat. I jo vull aprofitar inclús per deixar-ho ben clar i per agrair-ho, ho he fet públicament. Crec que és una gran mostra de lleialtat institucional que tota l'estructura administrativa de la Generalitat estigui funcionant amb normalitat. Crec que és un bon símptoma de funcionament democràtic de les institucions. Anem a aclarir una qüestió que se n'ha parlat molt aquests últims dies. Vostè en la roda de premsa de dimarts ja va contestar aquella pregunta que va fer en veu alta el president Puigdemont des de Brussel·les, dient si el govern central respectaria el resultat del 21 de desembre, i vostè va dir sí, per descomptat, com sempre. Però resulta que el vicepresident del Senat uns dies abans i ahir mateix Xavier García Albiol van tornar a insistir en que si els partits independentistes, va dir ell, es mantenen fora de la llei, l'article 155 no s'aixeca. Per tant, aclarim això, senyor Millo. Aclarim això. Aclarim això perquè aquests dies es diuen tantes coses que jo mateix m'arriben missatges de WhatsApp i cadenes que es fan dient unes autèntiques coses que són de ciència-ficció. Molt bé. És a dir, les coses són molt clares i molt transparents. Des del moment en què el Senat autoritza el govern espanyol a aplicar un paquet de mesures emparades amb el 155 que tenen com a objectiu recuperar l'ordre constitucional i garantir l'autogovern de les institucions catalanes,
A partir d'aquest moment es prenen unes mesures, que bàsicament passen per el cessament del primer nivell polític de la Generalitat. Aquestes mesures tenen com a objectiu, tal com s'ha acordat, conduir-nos a una convocatòria electoral, que ja està feta, aprovada, normes aprovades pel Consell de Ministres, que tindrà lloc el dia 21 de desembre. Això és el més important. Anem a caminar cap a unes eleccions autonòmiques on tots els catalans, repeteixo, tots, catalans i catalanes, podran decidir sobre el seu futur. A partir d'aquell moment, l'endemà, hi haurà la constitució d'un nou Parlament que estarà configurat amb les majories que els catalans i les catalanes votem el dia 21 de desembre. Aquell Parlament elegirà un president d'entre els que s'hagin presentat i aquell president conformarà un govern. I a partir d'aquell moment, l'aplicació de les mesures finalitzen. Finalitzen quan? L'endemà de les eleccions o quan hi hagi un nou govern? A partir del moment que es restableix la normalitat, s'elegeix un Parlament i aquest Parlament elegeix un president i un govern. Finalitzen allà l'aplicació. Ho diu les pròpies mesures, ho expliquen això, no? Aleshores, no busquem tampoc incoherències amb aquest tipus de declaracions que el que estan d'alguna manera anunciant és un futur... Les han fet membres del seu partit. Sí, però són coherents en el sentit que se'ls fa una pregunta sobre una hipòtesi futurible a la qual jo crec que no hi arribarem. Home, però, senyor El futurible seria, per exemple, que sortís un Parlament i sortís un govern que digués i ara anem a fer exactament el mateix que ens va portar a l'aplicació del 155. Aleshores, què passa? Home, si sortís... Jo crec que és fàcil d'entendre. Si sortís un govern i aquest govern, en lloc d'aplicar el seu programa electoral d'acord amb la legalitat democràtica vigent, respectant l'ordre estatutari i constitucional, en lloc de fer això, digués no, ara que hem arribat aquí, anem a fer exactament el mateix que van fer aquells que ens van portar a aquesta situació. Jo, francament, no hi compto que això passi. No hi compto, perquè seria una mica absurd que algú digui doncs ara anem a tornar a començar i anem a portar a tot el poble de Catalunya a la mateixa situació que ens vam trobar el mes d'octubre. Home, no tindria sentit, jo crec que això no passarà. Evidentment, si ens trobéssim amb la mateixa situació, exactament la mateixa situació, de voluntat política, em refereixo, d'un govern que sortís i digués jo em declaro en rebeldia amb la legalitat democràtica vigent, estaríem al mateix supòsit que ens hem trobat abans de l'acord del Senat. Deixi'm anar-hi per la via pràctica. Jo crec que això no passarà, li dic sincerament. Deixi'm anar per la via pràctica. Si els partits independentistes veurem com es presenten amb el mateix programa electoral que el 27 de setembre de 2015, no s'aixeca el 155 si guanyessin? No va així això. No va ser això. Aviam, tothom es pot presentar amb el programa que vulgui. Això, aviam, aquí tothom s'ha presentat sempre, perquè, a més, la legalitat vigent, a no ser que es modifiqui la legalitat. Jo no tinc coneixement d'això, no en tinc coneixement. No soc diputat i no tinc coneixement d'això. Home, però ho ha estat, senyor Millo. Sí, però soc el representant del govern en aquests moments. Per tant, jo m'he de referir a les normes que existeixen, no les que es puguin crear. Amb la legalitat actual, tothom es pot presentar, que tingui un partit legalitzat i registrat, amb el programa electoral que consideri. Vostè pot presentar-se amb un programa electoral i dir que si guanya, doncs, escolti, tots els joves entre 18 i 25 anys que no tinguin cotxe pot anar a qualsevol concessionari d'automòbils i li regalaran un cotxe. O a una immobiliària li regalaran un pis. Vostè pot presentar-se amb això, que sap que no podrà fer-ho. Si la gent el vota, que sap que això no es pot fer, el pot votar i fins i tot pot guanyar vostè. Però això no li permet l'endemà fer-ho, perquè no és legal. Vull dir això, és a dir, el programa electoral pot dir el que es vulgui. Les persones són madures per votar el que creguin que hagin de votar. Ara, qui surt després elegit i ha de portar a terme el seu programa ha de saber què ha de fer complint amb el marc legal democràtic vigent. Si no, estarà produint una situació com la que ja hem viscut, i crec que ja hem viscut prou aquesta situació. Crec que seria bo que tothom posi seny, peus a terra, i faci les coses ben fetes. És a dir, en resum, si es fan les coses bé, d'acord amb la llei, que és el que sustenta la democràcia, ningú ha de patir per res, perquè les coses sortiran bé. Senyor Millo, estem veient com arriben més persones a declarar aquest matí a l'audiència. Per tant, són membres del govern cessat pel 155, malgrat que ahir es va reivindicar com el govern legítim de Catalunya. Estem veient Jordi Turull, Joaquim Forn, Raül Romeva i Josep Rull. Escolti'm, deixi'm aprofitar aquest moment perquè ara hi ha un cert silenci, ara veiem a Dolors Bassa, tot i que se sent algun crit de fons, però aquestes últimes hores hem vist
imatges de consellers sortint a l'aeroport o sortint ahir membres de la mesa a Atocha del tren i sent increpats fortament. A vostè aquestes imatges, ho dic perquè qui convoca aquestes concentracions i a vostè què li semblen? S'ha dit també que en alguna d'aquestes concentracions eren policies de paisà els que havien anat a increpar, em sembla que era concretament el senyor Forn. A vostè li consta això i quina resposta hi dona com a delegat del govern a aquestes coses? No tinc cap constància d'això que m'explica, però sí que li puc dir una cosa molt clara. Jo no he desitjat mai per ningú allò que no desitjo per mi. Jo m'he trobat en situacions com aquestes moltes vegades i m'hi trobo. A dintre d'un restaurant, pel carrer, en un cine, m'hi trobo en aquestes situacions. A mi no m'agrada que m'ho facin a mi, ni a la meva família, i per tant no m'agrada que li facin a ningú. Jo aquest tipus d'actuacions de coacció contra les persones, repeteixo, no m'agraden i no les puc recolzar de cap manera, perquè no m'agrada que ho facin a mi, i a mi m'ho estan fent també. De l'altre costat m'ho fan a mi, i per tant no m'agrada que li facin també a persones com les que hem vist aquests dies. La situació actual ha desfermat l'ultradreta, senyor Millo? Li dic perquè tant al final de la manifestació, o en algun moment de la manifestació de diumenge passat on vostè hi va haver episodis certament violents i moltes vegades es reconeix alguns d'aquests membres en totes aquestes increpacions. Jo crec que una de les principals herències d'aquest procés independentista que ha impulsat el govern de la Generalitat és la polarització i, per tant, la radicalització dels extrems. I això és una realitat que estem comprovant cada dia i crec que no és positiu per la convivència en la societat. El que hem de fer, per tant, entre tots, és fer una crida a la serenitat, a la calma i a reivindicar i defensar cadascú les seves idees per la via pacífica. Crec que és el que hem de fer entre tots i jo, com a delegat del govern, és el que defenso. Deixi'm només compartir amb els espectadors que hi ha una de les persones, Meritxell Borràs, que s'havia situat fins ara a Brussel·les i l'hem vist entrar amb la resta de persones en aquests moments a l'Audiència Nacional. Per tant, Meritxell Borràs no estaria a Brussel·les, com s'havia dit, sinó que és a l'Audiència Nacional per declarar. Estàvem intentant aclarir què passa amb el tema de les eleccions i què passa si torna a guanyar. L'últim CEO ens donava uns resultats molt similars, senyor Millo. Per tant, aquí estem guanyant 2 mesos i prou? És a dir, la situació política pot continuar sent la mateixa després d'aquestes eleccions? Crec que és molt important que s'entengui el que s'està fent, perquè si no llavors anem afegint confusió. El que estem fent és garantir que es respecta l'ordre constitucional i estatutari. És a dir, que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, tal com el tenim, és vigent i la Constitució també. I que no hi ha cap govern que intenta trencar amb aquesta legalitat. Això és el que hem fet amb aquestes mesures. Per tant, el que esperem, el que hem d'esperar tots, és que de les noves eleccions surti un Parlament del color que sigui. Si aquí no s'està fent unes eleccions perquè surti d'un determinat color, del color que sigui. I tothom es pot presentar les seves idees. Són legítimes, sempre i quan es defensin democràticament. I el que esperem és que el nou govern desenvolupi les seves idees i els seus objectius legítims, els que siguin, però ho faci d'acord amb el marc legal vigent, que això no és molt difícil d'entendre. El que es demana és el que es demana en qualsevol democràcia occidental, en qualsevol país on hi ha un estat de dret, no? És tan senzill com això. Per tant, fer càbales sobre qüestions d'aquestes crec que no té cap sentit i no aporta la serenitat que en aquests moments necessitem tots. Sí, però al final la gent votarà el que li sembli, sortirà al Parlament que li sembli i tothom entendrà aquestes eleccions en el fons com un plebiscit sobre el que s'està dirimint en aquests moments, senyor Millo. Cadascú ho entengui com vulgui. El que és segur és que són unes eleccions autonòmiques on tots els catalans i les catalanes decidiran qui volen que els governi. Tothom. I ho farà d'acord amb la llei. Seran eleccions democràtiques, legals i amb urnes transparents, que és el que vol tothom i espera tothom. Tothom votarà. I tindrem un Parlament que serà la voluntat del conjunt dels catalans. I si tornen a decidir que l'opció majoritària és una opció que el seu objectiu polític és la independència, de què dependrà? De com ho portin al seu programa electoral? No, dependrà exactament del mateix que depenia abans. És a dir, el fet que el 2015 el Parlament tingués una majoria independentista en si mateix no era un problema que portés automàticament a la presa de mesures d'acord amb el 155. El problema el genera el govern que, utilitzant aquesta majoria parlamentària, trenca la legalitat vigent. S'enfronta, desconnecta i passa a actuar fora de la democràcia. Això és el que ha provocat que el govern tingui l'obligació de restaurar la democràcia, l'ordre i garantir que les lleis es compleixen, perquè ningú està per sobre de la llei. Ho hem explicat sempre i sempre hem dit
Per tant, aquí no hi pot haver-hi cares de sorpresa avui, no? Sempre hem dit que aquells que decideixen voluntàriament i conscientment trencar amb la legalitat, un dia hauran de rendir comptes davant de la justícia, però és una decisió voluntària. És a dir, ningú ha obligat a cap dirigent de cap partit polític ni a cap governant a trencar amb la legalitat. Ningú ha obligat. Tu pots intentar aconseguir els teus objectius polítics sense trencar amb la legalitat o fent-ho. I si ho fas, has de rendir comptes amb la justícia. Per tant, cap sorpresa en respecte a això. Tota una generació de polítics que l'inclou a vostè portaran com una llosa no haver estat capaços de resoldre políticament aquest conflicte, senyor Millo? Jo crec que el conflicte l'acabarem resolent. És a dir, això s'ha de mirar amb una perspectiva en el temps, no? Jo crec que en aquests moments tenim un punt tens de la situació, un punt difícil. Realment no és molt agradable el que estem vivint aquests dies, però jo estic internament, íntimament convençut de que superarem aquesta situació, que tenim ja un camí aquí davant, que és el 21 de desembre, que és una gran esperança per tothom de poder dipositar el vot en una urna transparent i legal, decidir el futur a partir d'un nou govern que respecti la legalitat democràtica. I aquesta crec que és la gran esperança que tots en aquests moments ens ha de mantenir pensant que la solució serà possible i que després vindran també temps en els que, com diu la dita, després de la tormenta ve la calma, no? Hi haurà temps per poder seure, per poder parlar, per poder tots recuperar el seny i buscar solucions que ens portin a construir un futur millor per tothom. Senyor Millo, gràcies per passar pels matins.